Busqueu aquest espai, busqueu aquest lloc en el que per uns moments serà casa vostra. A l'habitació, a la terrassa, al menjador, allà on estigueu. Busqueu aquest lloc agradable per vosaltres i buscant aquesta postura correcta, ben assentats, ben asseguts, o bé a terra, o bé en una cadira, però això sí, amb l'esquena ben dreta. Sentim les nostres natxes, el nostre còccix ben recolzat damunt del terra, damunt de la cadira. I a partir d'aquí, sentint aquesta força que ens enfila cap al sostre, com si estiguéssim tibant d'una cordeta des de la nostra coronilla, la nostra fontanel·la, i ens ajuda a créixer. Apretem les natxes, apretem els abdominals, aixequem la caixa toràcica, retraiem una miqueta la barbeta, sentint com tota la nostra columna vertebral s'estira, s'allarga i creix cap al cel. Tanquem els ulls i prenem consciència de la nostra respiració. Respiració rítmica, dolça, tranquil·la i relaxada. Una respiració que farem per les aletes del nas. Unes aletes fluixes, relaxades, que deixen que l'aire entri i surti lliurement per elles. Un aire que ens omplirà els pulmons gràcies al moviment del nostre diafragma. Un diafragma que va produint en el nostre abdomen aquest moviment. A l'inspirar, la panxeta s'infla, al treure l'aire, la panxeta es desinfla. Un moviment de va i ve que ens és molt, molt agradable. I tenint consciència de la nostra respiració, tenim connexió directa en el moment present, a l'aquí i a l'ara. Busquem una respiració rítmica. 4 segons inspirant i 4 segons traient aire. És un bon ritme. Inspirant 1, inspirant 2, inspirant 3, inspirant 4 i traient aire, exhalant 1, exhalant 2, exhalant 3, exhalant 4. D'aquesta manera, amb aquest ritme, ens assegurem que la nostra ventilació és una miqueta més àmplia, és una miqueta més profunda. Per fer aquest treball rítmic i treballar també la nostra atenció, busquem 4 paraules que ens ajudin a fer més intens aquesta consciència. Jo us proposo les paraules benestar, tranquil·litat, pau i harmonia. Són 4 propòsits, 4 projectes, 4 intencions, però que són genèriques. Cadascú de vosaltres ha de buscar aquella cosa que vol treballar, aquella intenció que vol dedicar-hi, si voleu, tot el dia d'avui. Benestar, tranquil·litat, pau, harmonia, però pot ser consciència, lleialtat, amistat, companyerisme, amor. Cadascú de vosaltres busqueu aquestes 4 paraules que les convertirem en un mantra.
Aquest mantra que anirem repetint constantment i que ens ajudarà, per una banda, a que la nostra respiració continuï mantenint aquest ritme de 4 a 4 i per l'altre cantó doncs anirem impregnant-nos dels valors positius d'aquestes 4 paraules, d'aquestes 4 intencions. Així doncs, busqueu aquestes 4 paraules, fabriqueu, construïu el vostre mantra i a partir d'aquí, tornant a prendre consciència de la respiració, del nostre diafragma, benestar, tranquil·litat, pau i harmonia. Prenem consciència, un cop més, de les aletes del nas. Unes aletes fluixes, relaxades, que deixen que l'aire entri i surti lliurement per elles. Unes aletes que és l'obertura, l'inici d'aquest conducte que porta l'aire, l'energia, el prana cap al nostre chakra del front, Ajna Chakra. Sentint com l'aire entra i surt per les nostres fosses nasals, però notem com l'aire es dirigeix directament cap a aquest punt equidistant del nostre front, l'Ajna Chakra. El primer que notarem amb aquest tipus de respiració, amb aquest tipus de consciència que estem aplicant ara, és que tornem a recuperar el sentit de l'olfacte. L'olfacte primordial per la nostra existència. Olorem, sentim l'aroma de l'incens, de les torrades, del cafè amb llet, del gerani que hem passat pel seu costat i l'hem tocat lleugerament i ens regala amb la seva aroma. Respiració conscient en l'Ajna Chakra. Amb els ulls tancats, tal com estem, podem dirigir la mirada interiorment cap a aquest punt del nostre front. Inspirant, 4 segons traient aire, la panxeta que s'infla, la panxeta que es desinfla. Si volem anar una miqueta més enllà, una miqueta més amunt, aquest raig d'aire, d'energia, de prana, que ens entra per les nostres fosses nasals i nosaltres conduïm cap a Ajna Chakra, dirigim-lo cap amunt del cap, cap a Sahasrara. Un Sahasrara de fontanel·la, tancada, que fem que l'aire dirigim tota la nostra energia en aquest punt de connexió amb l'univers. Podem dirigir la mirada interior, entornant els ulls, com si volguéssim mirar-nos aquest Sahasrara. Com si estiguéssim al mig d'una església i mirant cap al sostre poguéssim veure aquest àpsid il·luminat
l'univers. Quatre segons inspirant, 4 segons traient aire, benestar, tranquil·litat, pau, harmonia. Anem, si voleu, una miqueta més enllà i conscientment dirigim la nostra atenció i la nostra energia cap al xacra del coll, Visuddha Chakra. Aquest conducte en el qual s'uneixen la tràquea i l'esòfag, on tenim un element molt important pels ioguis, que és la glotis. Aquesta glotis que fa que l'aire entri i surti molt suaument del nostre organisme. Així doncs, per prendre consciència d'aquesta zona del nostre coll, de la glotis, de la tiroides, de Visuddha Chakra, podem començar a practicar la respiració Ujjayi, respiració sonora. Escoltar aquest sorollet de l'aire quan entra i surt, quan passa per la nostra glotis. Sensació de benestar, tranquil·litat, pau, harmonia. Podem portar la nostra atenció una miqueta més avall, cap a Anahata Chakra, al centre del nostre tòrax, al costat del nostre cor. Dirigim tota la nostra atenció en el plexe cardíac. Sentim com el tòrax s'expandeix, com si fos una flor, la flor que cadascú de vosaltres més us agradi, que obri els pètals. S'obre la flor, s'obre el nostre tòrax amb Anahata. Centrem tota la nostra atenció, si voleu, amb els batecs del cor. Veure si és possible que aquest compteig no només el aconseguim, el realitzem amb aquesta repetició del mantra, sinó que tenim aquest batec del nostre cor. Podem anar baixant una miqueta més avall i arribem a Manipura, per sobre del malic, per sota de l'estèrnum, un altre centre molt important, estimulat pel moviment sobretot del nostre diafragma. Manipura, l'element foc, el foc que s'alimenta amb l'aire, el foc com a element purificador, el món, el foc com a element regenerador. Sentim aquest centre
d'energia, aquest Manipura, com va creant aquesta temperatura en el nostre cos. Una temperatura irradiant des d'aquest centre de Manipura. Es creen unes zones concèntriques, unes zones tèrmiques que van regenerant tot el nostre cos. Des del centre del malic fins més enllà del nostre cos material. Podem baixar una miqueta més avall, si us sembla, per sota del malic, entre el malic i la pelvis. Tenim Svadhisthana. Svadhisthana chakra, l'element aigua, la base, l'inici de la vida. Prenem consciència de tota aquesta zona pèlvica i sentim com realment aquí es gesta la vida. Poquet a poquet, ens podem anar una miqueta més avall i arribem al coxis, Manipura chakra, contacte directe amb la terra, amb la Pachamama, la Mare Terra. Sentim aquest contacte, sentim aquest suport, sentim aquesta base, sentim com gràcies a aquest contacte del nostre coxis amb la terra, tota la nostra columna vertebral s'estira i creix, obrint aquests centres d'energia que hem anat recorrent. Sentim la columna vertebral com si fos un canal, un conducte, per al qual circula la nostra energia. Benestar, tranquil·litat, pau i harmonia. El desig d'aquesta agradable sensació de benestar i tranquil·litat que esteu disfrutant en aquests moments us perduri el màxim de temps possible, sapiguem que hem arribat a ella gràcies a aquest treball físic i sobretot mental en el qual hem anat resseguint tots i cada un dels nostres centres d'energia,
amb aquesta agradable sensació de benestar i tranquil·litat, per tornar a l'estat normal de plena consciència i activitat física, aprofitem un cop més la nostra respiració, traiem aire, inspirem profundament, expulsem, i a la propera inspiració notem ja com l'activitat retorna al nostre cos, belluguem els dits dels peus, belluguem els dits de les mans, cap a dreta i esquerra, estirem-se, desvetllem-se, mandregem tant com sigui possible, m'estiro, mandrejo, mantenir durant 20 minuts que hem estat mantenint el cos quiet i tranquil no és fàcil, ja ho sabem, doncs ara és el moment de mica en mica tornar a la normalitat. M'estiro, m'allargo, mandrejo, deixo que el meu cos s'expressi lliurement, faci tot allò que ara li vingui de gust. I ara sí, un cop més, amb els ulls oberts, ajuntem les mans a l'alçada del pit i desitjant-nos Namasté.